Granollers ha demostrat el seu compromís amb avançar en la resiliència hídrica de la ciutat. Ja fa més de 2 dècades que disposem d'una xarxa d'aigua regenerada que suposa una alternativa hídrica per al reg d'espais verds, neteja de carrers i clavegueram i que permet preservar l'aigua potable per al consum humà. Amb el canvi climàtic, cada gota compta. La nostra ciutat, el nostre planeta, ens reclama, ens interpel·la, ens exigeix canvis. És una necessitat. L'Ajuntament de Granollers, amb la gestió d'Agbar, inicia una nova etapa amb visió de futur per garantir el subministrament d'aigua de manera més sostenible, eficient i resilient. Impulsarem la transformació digital del servei per gestionar de la manera més eficient. Una gestió en temps real i basada en dades obertes. Aquesta transformació digital anirà acompanyada d'una important renovació de la xarxa, que prioritzarà les actuacions en els punts crítics i la substitució de les canonades de fibrociment. Un altre objectiu és reduir la petjada de carboni i l'adaptació a les conseqüències del canvi climàtic. Per aquest motiu, implementarem un full de ruta per la neutralitat a partir del desplegament de diversos projectes de descarbonització. Aprofitarem els recursos freàtics per a usos no potables i reduirem l'aigua no registrada amb el suport de tecnologies IoT i la intel·ligència artificial. Les aliances en aquesta nova etapa són claus, perquè només des del diàleg i amb les persones en el centre de les nostres accions podem donar respostes als reptes mediambientals, socials i econòmics. Sumarem esforços per compartir coneixement, col·laborant de forma transparent, compromesa i rigorosa per construir junts un futur millor per a la nostra ciutat i per a totes les persones. Treballarem per fer que l'aigua esdevingui el motor de la transformació ecològica de la ciutat. Comencem!